La Covid-19 ha deixat desprotegits els missers de les illes. Uns 250 advocats col·legiats de les Balears han firmat un manifest per reivindicar les mateixes ajudes de les administracions que poden rebre els seus companys que sí que són autònoms. Una qüestió que, segons aquests professionals, serà tractada a la reunió que la presidenta del govern ha de mantenir demà telemàticament amb els consells insulars. Si hem de pagar els imposts, hem de pagar lloguer, aigua, corrent, d'una activitat mercantil que nosaltres no podem desenvolupar, el que nosaltres estem demanant és que en els mutualistes o qualsevol tipus de mutualitat i en el RETA se mos equipari en el professional de l'advocacia i mos doni dret a tenir una prestació extraordinària amb efectes retroactius des del moment en què se va declarar l'estat d'alarma fins que duri